24 del 3 del 2018, Dolores, 41 anys. Del 3 del 2018, Maria del Carmen, 49 anys. Del 4 del 2018, Patricia, 40 anys. Del 4 del 2018, Doris, 39 anys. Del 4 del 2018, María José, 43 anys. Del 4 del 2018, Andrei, 9 anys. Del 4 del 2018, Sílvia, 34 anys. Del 6 del 2018, Maria del Mar, 21 anys. 8 del 6 del 2018, Maria Soledad, 49 anys. Del 6 del 2018, Josefa, 43 anys. Del 8 del 6 del 2018, Francisca, 40 anys. De 8 del 6 del 2018, Maria Magdalena, 47 anys. 25 del 6 del 2018, Raquel, 35 anys. 5 del 6 del 2018, Marta, 35 anys. 6 del 7 del 2018, Maria Isabel, 34 anys. 7 del 7 del 2018, Cristina, 24 anys. 9 del 6 del 7 del 2018, Ali, 49 anys. De 8 del 7 del 2018, Maria Enric, 57 anys. 24 del 7 del 2018, Maria Isabel, 63 anys. 6 del 8 del 2018, Maricà, 78 anys. 14 del 8 del 2018, Leire, 21 anys. 9 del 8 del 2018, Anna, 50 anys. 24 del 8 del 2018, Maria Estela, 35 anys. 25 del 8 del 2018, NB, 37 anys. 27 del 8 del 2018, Ivanka,
25 del 9 del 2018, Martina, 3 anys. 25 del 9 del 2018, Nerea, 15 anys. 27 del 9 del 2018, Maria Manuela, 46 anys. 6 del 10 del 2018, Anna, 48 anys. 27 del 9 del 2018, Aixa, 30 anys. 12 del 10 del 2018, Maria José, 67 anys. 23 del 10 del 2018, Fàtima, 36 anys. 23 del 10 del 2018, Yolanda, 50 anys. De 6 del 11 del 2018, Sacramento, 36 anys. Seguim treballant per aturar aquesta espiral de violència contra les dones. Ara, la directora llegirà un manifest. Si no el conec, per què? Per la meva falda i el meu escop s'ha acabat. Al voltant de 50 dones han estat assassinades en el Perú de 2018 a Espanya. 50 víctimes amb una vida que s'ha pres de les mans i sense una altra oportunitat per canviar el seu trist destí. Avui volem recordar totes aquestes dones víctimes de violència de gènere que han mort en mans de les seves parelles. Demanar que es prenguin seriosament les denúncies. Hi ha molts anuncis publicitaris que recen. Crida, no callis, però si darrere d'aquesta cridada no es fa res, això no és broma. Recordant també que no només som víctimes les que moren. Totes i cada una de nosaltres hem patit en diferent grau aquesta violència masclista, que comença des de ben petit i que ha estat tan normalitzada en el nostre dia. L'administració hauria de prendre mesures dràstiques i radicals contra la violència masclista. Ja des d'infants cal ensenyar un respecte mutu entre dones i homes. Tota la societat tenim la responsabilitat d'educar i de col·laborar per avançar com a éssers humans i així arribar a viure en un món sense perill, dolor ni violència cap a les dones i nens. També vosaltres, homes, alçau la veu. Lluiteu en
que sí, tots i totes lluitem contra la violència de gènere.